Mensaje del presidente del gobierno a la nación. Españoles, Franco ha muerto. No aplaudiu els morts, que aquest és capaç d'aixecar-se per sol, ens caguem a sobre. Així és com tanta gent va viure aquell famós 20 de novembre del 1975. El dictador havia mort, de vell i al llit, però havia mort. I les celebracions gairebé clandestines es repetiren per un munt de cases. I es fabricava que en aquells anys encara en dèiem xampany. S'acabaven 40 anys de dictadura. Això va fer que la gent tornés a ocupar els carrers i les places que durant molts anys havien estat prohibits per fer-hi qualsevol tipus de celebració. És per això que aquells anys el país estava ple de teatre de carrer, i circ, i festivals com el del Canet Rock. Tot tenia un aire nou i net, i en la majoria dels casos els portaven aquells hippies estrafolaris que per allò passaven deixant la gresca i l'alegria. I un dels temes que més va sonar va ser L'home dibuixat, del cantautor galàctic Jaume Sisa. I una de les millors versions la va fer l'Orquestra Plateria. Un tros de cartró, llavis i un ginset, dibuixar un senyor, sense llar, sense llar, basar himnes al cap, i ajudant uns quants de pegats, una titella de front que digui jo soc si mireu en veureu molts i molts per acabar de fer la teva vegada. Repassa-li bé el nas gruixut i llarg, penja-li ulles vermells, dibuixa-li dents d'or, re, mi, fa, sol, les dents de i a l'esquena un cartell que digui no estic mort, jo dibuixar que està fet de paper, l'home dibuixat, l'home es dibuixarà i em veureu més. L'home dibuixat, l'home dibuixat, l'home dibuixat, l'home dibuixat, l'home dibuixat, l'home dibuixat, jo soc l'home dibuixat, dibuixa'm un cartell